La sala El Modern ha acollit l'espectacle Blowing, una peça de dansa, música en directe i tecnologia que convida el públic a seguir el viatge d'una espora transportada pel vent a través de diversos escenaris per intentar complir així el desig de la protagonista. És l'aventura d'aquesta esporeta encarregada de complir el desig. Normalment demanem desitjos, bufem espelmes, bufem dents de lleó, però mai sabem on van a parar aquests desitjos, si es fan realitat, si no. Llavors una mica és, bueno, això, on van a parar aquests desitjos i qui és l'encarregat de complir aquests desitjos. Aquest espectacle és pluridisciplinari perquè integra, entre altres disciplines, la interacció multimèdia. En aquest sentit, la funció incorpora una càmera d'infrarojos que captura el moviment i el projecte en directe amb diferents formes. I som molt partidaris de fer espectacles pluridisciplinars, no? També que aquí agafa tot un públic i una mà... També una mica la intenció és de dir, ostres, no, amb la tecnologia no és només per jugar a videojocs o coses així, sinó que pots fer art. Hi ha una càmera infrarojos que el que fa és que t'agafa el teu cos, envia les coordenades del teu cos a l'ordinador i llavors a partir d'aquí generarem tot el gràfic, però és en temps real. A més, és una obra per a tota la família, ja que captiva els més petits i emmiralla els adults transmetent alguns missatges com la importància de la cura del medi ambient i de perseguir els desitjos. Que al final és com un viatge que poden fer tota la família junta, no? El petit fa un viatge, l'avi fa un viatge, el tiet, el que sigui, no? Però que cada edat pot anar com traient coses totalment diferents i el viatge que fa és molt diferent, no? El petit es queda potser només visual, amb la part més així... I l'adult, o sigui, hi ha molt missatge per l'adult també, inclús des dels desitjos, no? Si demanem un desig, però al final ets tu l'encarregat de complir els teus propis desitjos. Vull dir, tu pots demanar, però que si tu no, no? Que al final les coses te les has de currar, li has de confiar i te les has de treballar, no? Aquest espectacle l'ha programat la Xarxa del Prat, que porta a la ciutat funcions per a infants, joves i famílies. El proper serà el mes d'abril i tractarà d'una obra de teatre titulada Les croquetes oblidades. Al setembre es va tornar, igual que va tornar al Teatre Artesà, tota la programació, i ara inaugurem la segona temporada, la temporada d'hivern-primavera, i la tornada, que jo crec que la gent té ganes de tornar al teatre, té ganes de venir. Sempre el que intentem és, no, programar diferents tipus de teatre, ja sigui dansa, teatre, titelles, una miqueta que hi hagi varietat, i també que sigui per infants i adolescents, és a dir, que no sigui tot dirigit a la mateixa, al mateix públic, no? A la mateixa franja d'edat. Llavors, la propera, que celebré, com tu has dit, serà de teatre i també és per una miqueta més grans, és a partir de 5 anys, i bueno, super reconeixable. La companyia Mocap Dance s'ha emportat una ovació de petits i grans pel seu espectacle, que ha creat un llenguatge propi i ha donat a entendre el món dels desitjos a través de les arts del moviment.